Des d'UBS, aquest curs tenim una proposta nova i us volem dir que l'hem programat amb tot el carinyo i esperem que sigui d'interès. Hem reunit en un curs tres grans noms de l'educació perquè ens agrada parlar d'aquests referents que parteixen d'un treball tan respectuós amb l'infant i també que consideren que l'infant ha de ser el protagonista del seu procés d'aprenentatge. Per això parlarem de tres referents, que són la Maria Montessori, Rudolf Steiner i Emmy Pickler. El curs són 9 sessions i 3 sobre cadascú d'aquests. I hem buscat gent professional que coneix a fons el treball perquè puguin parlar no només des d'una visió teòrica, també des d'una pràctica. Gent que coneix com és la pràctica d'aquestes tres propostes diferents. I també parlarem d'ells, del personatge, del moment històric, també dels materials, perquè són tres referències que han creat materials específics per poder posar a pràctica aquest treball. I també parlarem des de com és l'actitud i el treball que fa l'adult que es dedica a educar des d'aquesta mirada concreta. Doncs esperem que vagi a trobar aquesta inquietud que hi ha, que la podem sentir, de gent que està buscant noves mirades, noves referències i, sobretot, noves pràctiques per crear una educació més propera a allò que els infants realment necessiten. Que feliç que sóc amb tu.